Hola. Això que veieu aquí, aquesta valla, és la frontera que separa Catalunya de França, o de la Catalunya Nord. I allà al fons podeu veure el Canigó. Estem en el Coll d'Ares. I bé, aquí podeu veure totes les muntanyes del Ripollès. Perfectament, el bastiment es veu allà al fons, i que hi ha una mica de contrallum amb el sol i no es veu, això passa ràpid. I bé, aquí sota d'aquesta muntanya hi ha la carretera del Coll d'Ares. I cap allà hi hauria tot el Rosselló i el mar, si és una bona visibilitat. Aquí sota queda tota la plana. Serà des del Vallespício, el Rosselló. Ja m'ha tret un sol barbaritat, no dic res. I bé, i això és tot. Una altra imatge del Canigó. Adéu!